Aquí Matrix amb un nou vídeo. I doncs que nois, mira, aquí no és Clash Royale aquesta vegada, sinó Clash of Clans. Us volia ensenyar el meu Clash of Clans i la guerra que tenim ara mateix. Ten 18-18, això està bastant bé. I doncs nois, això és el meu Clash of Clans. Soc ajuntament nivell 8. Bueno, fa poquet, per això encara tinc els muros nivell 6 i algo. I doncs, bueno, soc un jugador bastant normal. I doncs que tenia de fer un altre vídeo perquè l'altre era massa fort i espero que l'àudio d'ara estigui millor perquè estava superfort i no s'entenia res. Vale, doncs fem una cosa. Us ensenyo els meus atacs que he fet ara. Mira, este contra guapo, hòstia, contra guapet. I quin era l'altre? Vale. Doncs primer us ensenyo que m'ha anat pitjor. Ah no, ui. Bueno, era contra esta base. I anem a mirar com era. Em fiquem a doble. I he fet una cosa, he ficat aquí els rayos, he atacat amb el trax, el rei bàrbaro. He ficat aquí el rei bàrbaro i els trax al detrás. I quan sortien el lobo i el drac que tenia el clan, que ja era un clan, he ficat ahí el veneno. Bueno, això ja estava clar que els dracs atacaven l'Ajuntament i ja feien una estrella. I estos dracs aquí també van molt bé perquè fan molts percents. I aquí ja estan tots morts perquè estos dos aquí han fet bastant mal als dracs. I els dracs aquí fan uns quants percents, aquí les bombes no fan gaire mal, però bueno. I doncs, bueno, un atac que no m'ha anat gaire bé, però l'altre m'ha anat millor. Ara us l'ensenyo, que quasi he fet 3 estrelles, però llàstima que al final no ho he fet. I doncs 55% està bé, però no està perfecte. I quasi ha anat perfecte, està contra guap. Aquí 97% com veieu, llàstima, però bueno. La base també està una mica millor, però ara he atacat un globo, 3 peques i 6 dracs amb el rei bàrbaro i magos a les xances de clan. He ficat aquí el rayo. I aquí he ficat el rei bàrbaro, que ha trencat allò. I doncs que, bueno, he ficat tot a dintre, com un puto loco. Vale. I aquí ja m'he pensat que això no funcionava. Ara ho veieu per què, de moment que fico el doble. Aquí he ficat el veneno en tot. Ja m'he pensat que no funcionaria allò, perquè tots anaven cap a la dreta, bueno, cap aquí, no sé, i doncs no anaven pel mig. Però després el rei bàrbaro s'ha tranquil·litzat i ha anat cap al mig. I els pegues també han fet un munt de mal, han trencat l'Ajuntament, i estos també aquí un munt de mal. El rei bàrbaro aquí trencant tot. I els cohetes de defensa tampoc han fet gaire mal perquè el mago l'ha trencat, gràcies mago, una persona. I doncs que sí, ahir ja he pensat no ho farem mai perquè hi ha unes quantes bombes, però al final he pensat, és nivell 6, crec que sí, no, nivell 7, i no farà gaire mal als dracs perquè tenen molta vida i fan molt de mal, i els canyons estos tampoc poden fer res contra els dracs. Doncs he pensat això, i al final doncs ha passat això, que encara hi havia això no arribaran en 2 segons. Però llàstima, no m'ha anat bé, però bueno, 97%, això també està bé, però bueno, s'ha pogut millorar això. Però bueno, nois, això a vegades passa, a vegades sí, a vegades no. I doncs, mira, agafem tot això d'aquí. I vale, doncs mira, si voleu copiar la meva base, està molt bé perquè no saben tots per atacar, bueno, a vegades per dalt, a vegades per baix, normalment per baix, però bueno. Nois, espero que us hagi agradat el vídeo i si voleu més vídeos de Clash of Clans, m'ho dieu als comentaris. I bueno, si us ha agradat el vídeo, doneu un like si voleu. I sí, això ha sigut el meu vídeo. Espero que us hagi agradat i fins una altra, nois.